Porto 30 anys coneixent històries d'allò més variades. Totes històries de superació. Algunes motivadores, altres descoratjadores. Dones, homes, joves i grans. Persones amb anys d'experiència. Persones que no sabien res del món i altres que sabien massa. Les recordo a totes. Us recordo a totes i cadascuna de vosaltres. Parece estupenda porque además de que te ayudan, te forman, el día de mañana también te buscan otras empresas por si te quedas en calidad de desempleo. Ahora me encuentro mejor porque tengo ganas de vivir, de integrarme en la sociedad, de hacer el día a día como una persona normal, mi trabajo, mi casa. Me siento útil y eso es muy importante para mí, sentirme útil, que haga algo en la vida, eso para mí es mucho ya. Totes les persones que m'han acompanyat durant aquests anys i m'han convertit en qui sóc avui. Pues esta oportunidad es muy importante porque gracias a ello se me ha abierto un mundo en el cual puedo agradecer que he aprendido y creo que cada una de las cosas que hago aquí las hago con mucho cariño, con mucho amor, como si las hiciera para mí, pues al final es muy gratificante y agradezco la oportunidad. Me trobo molt a gust. És un sentiment que m'aporta molta gratitud interna. En equip, un engranatge amb el qual hem superat reptes i crescut com mai m'hauria imaginat. A mi personalment el que m'agrada molt d'aquesta feina és poder aportar, el meu granet de sorra a la vida de les persones. Recordo un cas d'un usuari meu que em va contactar després de que el nostre itinerari s'hagués acabat, em va contactar mesos després dient-me: Susana, que me han llamado para un trabajo y que gracias a ti me lo creo, soy una persona que puedo hacer cosas, i llavors a mi aquest WhatsApp em va fer molta il·lusió. He viscut 30 anys de grans històries, acompanyada de milers de persones amb vides diferents, motxilles carregades, somnis trencats i il·lusions per complir. Aquest Nadal celebrem les feines que canvien vides. Bones festes!